L'Ajuntament de Roses ha aprofitat la Setmana Santa per dur a terme diferents actuacions de millora i manteniment als centres educatius del municipi. Una de les més importants és el canvi de la tanca perimetral de l'Escola Narcís Monturiol, que té de finalitzar aquesta setmana per tal de fer-la més segura pels alumnes. L'actuació es va iniciar amb la substitució de la tanca perimetral que dona a la banda de mar i on hi ha l'entrada principal del centre. Seguidament es va canviar la tanca dels laterals i aquesta setmana s'ha d'acabar de muntar la tanca de la part del darrere de l'escola que dona al barri dels Pescadors. En total s'han canviat 150 metres lineals de tanca amb un cost de 36.000 euros. Feia molts anys que en teníem una de molt antiga, amb filferros que es trencaven fàcilment i permetien l'entrada de gent a les hores no lectives, i el que hem fet és ficar aquesta tanca, diguéssim, molt més forta, més alta, que d'alguna manera per un costat intentarem que eviti l'entrada de gent fora de l'horari lectiu i per l'altre també aprofitem que des de fora no es pot veure a l'interior del centre, i això també amb aquelles mesures que es demanen sempre, de que no es puguin fer fotografies, no es puguin veure els nens quan juguen a l'hora del pati, doncs també era una manera d'aprofitar per arreglar tot aquest tema. Altres actuacions que s'han realitzat d'aprofitar l'aturada de les classes han estat la neteja dels embornals per les possibles pluges de primavera, petites millores de pintura en algunes aules, reparació de lavabos i actuacions de prevenció i control de la legionel·losi en la instal·lació d'aigua. També s'ha construït una plataforma de ciment per instal·lar una aula prefabricada a l'escola Els Grecs.